dia a totes i a tots, regidores, regidors dels diferents municipis del Maresme. Gràcies a totes per estar aquí, per presentar avui el que pensem que és una suma, és una campanya més que ens ha d'ajudar en aquesta localitat, però també al conjunt de les localitats del Maresme a complir un enorme repte. Crec que totes les regidores i regidors que estem aquí tenim un repte enorme, que és la gestió dels residus. Mireu, jo, a banda de ser regidor d'aquest tema a l'Ajuntament de Mataró, també tinc la responsabilitat de ser diputat d'Acció Climàtica. I realment, tots els que treballem amb residus sabem que la lluita contra el canvi climàtic i els residus són dues coses que van en paral·lel, són dos temes que van en paral·lel, són dues lluites que van en paral·lel i que hem d'entomar tots. Ha d'entomar l'administració pública, però també hem d'entomar tots i totes com a ciutadans. La gestió del residu, evidentment, ens comporta a tots un dispendi econòmic importantíssim, però sense la col·laboració ciutadana, sense la col·laboració de campanyes com la que avui venim a presentar, aquest repte és impossible. Jo avui el que m'agradaria és que els comerços de la nostra ciutat, de les vostres ciutats, que totes i tots ens mentalitzéssim de la importància del reciclatge del vidre. Certament, crec que tots compartim que el reciclatge del vidre és una acció que tots tenim molt interioritzada com a ciutadans. Els lineals de containers que tenim als nostres pobles i ciutats amb el vidre, la gent ho fem bé, però crec que és imprescindible que continuem també aquesta acció pedagògica d'acompanyar la ciutadania per entendre la importància del reciclatge en el seu conjunt, però també en concret del vidre. I qui més sap d'aquests temes és Ecovidrio, i qui més sap d'Ecovidrio d'aquests temes és la Sílvia, així que jo li passaré a ella la paraula perquè ens expliqui i ens detalli de què va aquesta campanya, en què consisteix i la importància de la manifestació. És que, Sílvia, quan vulguis, moltes gràcies. Bon dia a tots i a totes, alcaldes, regidors, regidores. Mil gràcies per acompanyar-nos avui aquí en aquest tret de sortida de banderes verdes. Gràcies especialment, com no, a l'Ajuntament de Mataró, a Francisco Gomar, regidor, per obrir-nos les portes de casa vostra i acollir-nos avui en aquest dia fantàstic i amb totes les mesures de seguretat i prevenció per poder-nos trobar de forma presencial. Gràcies també als protagonistes d'aquesta edició de Banderes Verdes, que sou els 23 municipis participants en l'edició d'enguany. Molts de vosaltres, a més, heu pogut fer l'esforç de ser avui aquí presencialment i per immortalitzar el moment tindrem després una fantàstica foto de família com a mostra d'aquest compromís conjunt que tenim tots, que coincidim, a més, coincidiu, vaja, amb ser municipis d'aquestes característiques, de costaners, amb una presència important del sector turístic, gastronòmic i hostaler, i que a l'estiu feu un esforç molt important, durant tot l'any, òbviament, però justament a l'estiu, amb aquest pic de generació de residus, no és menyspreable l'esforç i la feina que feu en l'àmbit de la gestió pública dels residus. Se'n parla poc i per tant volem que se'n parli i per això fem aquest tipus de campanya. Tots coincidim en que estem en un moment en què no podem abaixar la guàrdia i tenir cura de la nostra salut, i en aquest moment de crisi sanitària que estem patint és molt important preservar, com deia, la nostra salut, però també la salut del planeta és important. Llavors, sigui quin sigui l'estat en el que ens trobem, no podem abaixar la guàrdia i tenir molt present que la lluita contra el canvi climàtic continua sent un factor clau, i en aquests termes el reciclatge de residus, i en concret el reciclatge de vidre, és una eina més que ajuda a estalviar recursos naturals, a reduir les emissions de CO2 i al cap i a la fi a estalviar energia i lluitar contra l'emergència climàtica. Especialment il·lusió ens fa poder presentar l'edició d'enguany i, com us deia, fer aquest reconeixement amb aquest guardó de banderes verdes a l'esforç, a l'excel·lència i al compromís. El compromís que tenim tant Ecovidrio com les administracions locals de seguir vetllant perquè millori constantment el reciclatge de vidre, i l'esforç que feu des de la gestió i l'esforç que fan les peces clau, la ciutadania i en aquest cas, a més, també el sector de l'hostaleria i la restauració. Sense la seva col·laboració, sense la seva implicació, tota aquesta feinada que fem per garantir tot el cicle de reciclatge de vidre seria encara molt més difícil, per no dir impossible. Aquesta campanya té molt a veure amb xiringuitos, amb platja i amb reciclatge, però també té molt a veure amb aquest esforç, amb aquest compromís. Us explico breument també com funcionarà la campanya aquesta edició d'enguany.
La campanya es fa a 5 comunitats autònomes a tot l'estat. En total són 130 municipis, 23 dels quals són catalans. I lluiteu doncs, per fer-se amb 2 de les banderes verdes que atorgarem al final de l'estiu. Tindrem durant tot l'estiu informadors doncs, que poden visitar els establiments d'hostaleria i restauració per recolzar, per acompanyar, per facilitar i per lliurar doncs, cubells i contenidors si fa falta, no? Per posar-ho fàcil durant tot l'estiu. I al final doncs, mirarem com ha evolucionat la recollida selectiva de vidre en comparació amb l'any passat i com ha estat el grau de col·laboració de l'hostaleria. No? En tot això doncs, tenim una taula, un barem de puntuació que farem pública i tindrem tot aquest rànquing i el top 2, no? els 2 en millor posició seran les banderes verdes. Pals i Tossa de Mar són les banderes verdes que heu de batre. Vale? Són els actuals líders que ostenten el títol de l'edició anterior. Sabem que, com us deia, l'hostaleria genera el 50% dels residus d'envasos de vidre d'un sol ús que fan, per tant, com us deia, és una peça clau. Tampoc no volem oblidar doncs, que és un sector que ha estat especialment castigat darrerament. No? Això sabem que és prioritat, doncs, mantenir l'oferta gastronòmica i de lleure i d'oci amb la màxima seguretat, no? Però no volem tampoc que per això deixessin de banda doncs, el seu compromís amb el reciclatge d'envasos de vidre. Un reciclatge que, a més, com sabeu, és un cicle perfecte, recicla el 100%, d'una ampolla en fem una altra ampolla. Per tant, en tot plegat, aquesta campanya és la nostra manera de contribuir i d'ajudar en el que és l'economia circular i una vegada més, treballar colze a colze, com no sabem fer-ho d'una altra manera, al vostre costat, al costat dels ajuntaments, dels ens locals. Doncs ja em coneixeu perquè tenim molta guerra junts i hem fet moltes batalles amb els nostres ajuntaments. Per acabar, doncs, com us deia, dir-vos que és molt important per Ecovidrio aquest tipus d'accions, no? De ser presents, de treballar conjuntament i de fer visible, sobretot, l'esforç que feu des de la gestió local i en aquest cop, a més, donar suport al que seria l'economia circular i, a més, amb un sector que necessita també que li fem suport i que estiguem al seu costat. Benvinguts i que guanyi el millor, no? Que es diria. Donem per arrencat doncs, el tret de sortida. I ara el que us volíem convidar doncs, és que ens féssim una foto de família, en allà que hem posat un contenidor al sol. Ho sento, m'ha obligat el fotògraf perquè m'ha dit després que si no sortíem ben guapos amb l'ombra. Així que serà el momentet doncs, que ens aproparem cap allà, ens posarem a costat i costat del contenidor, us demanarem també que deixem córrer l'aire una mica, que deixem una mica de distància, ens farem la foto de família i a més després, si voleu, doncs, podem fer fotos individualitzades per cada ajuntament, que ho prepararem tot amb un kit de premsa que us farem arribar a cadascun. D'acord?